Sí? Això? Sí. Sí? Vale, xuta. Sí, no? Sí. Sí. És el meu? Vale. Bueno, jo no tinc el micro aquest, parlaré des d'aquí. Bueno, moltes gràcies per la invitació. És un honor estar aquí i bueno, intentaré explicar-vos un projecte potser una mica diferent del que heu vist ara. És un projecte més micro, diria, i promocionat per una agència de les Nacions Unides. Llavors, em presento. Jo diguem-ne, he estat treballant aquests mesos amb un equip de la UNDRR. La UNDRR és l'agència de les Nacions Unides per la reducció de desastres. És l'agència encarregada de promocionar entre els diferents estats el que se'n diu el Sendai Framework, que és un quadre que el que vol és que tots els països del món estiguin preparats contra els desastres. Diguem-ne que és l'agència que s'ocupa de la resiliència de desastres. Aleshores, la UNDRR fa cosa d'un any va detectar o ja ha detectat la necessitat entre el sector de les pimes a les ciutats, quan hi ha desastres, quan ho vam veure a la Dana, ho vam veure al Blackout. Un dels col·lectius més vulnerables són les pimes, les petites i les micropimes, les petites i mitjanes empreses. De fet, l'agència ja fa temps, és de les agències que ja fa anys que està detectant el cost dels desastres, que està explicant a tot el món que els desastres tenen un cost que, com sabeu molt bé, que s'ha disparat els últims anys. I en el cas s'ha disparat en tot el món i, diguem-ne, aquí en el sud d'Europa i Espanya ho hem pogut veure, i ho hem pogut experimentar amb la Dana, ho hem pogut experimentar amb el blackout que vam patir. Aleshores, amb aquesta idea, la UNDRR va començar un projecte a 3 ciutats. Va triar Barcelona perquè és un referent en resiliència, és una ciutat que ja fa anys que treballa la resiliència dels seus serveis urbans, que ara aquí i de l'Ajuntament, com hem pogut veure. És a dir, és una ciutat que ha treballat molt a nivell macro, el que és la resiliència, juntament amb Bridgetown i amb Sendai. En aquestes 3 ciutats el que es va decidir és treballar, Barcelona, en el cas de Barcelona, tots sabeu, això és una presentació més general per a la gent que no coneix, segur que a Barcelona hem patit els impactes a la regió metropolitana, els impactes del canvi climàtic els hem anat patint els últims anys. De fet, començant, alguns de vosaltres us en recordareu de la gran apagada del 2007. La gran apagada del 2007 a Barcelona és aquella que va provocar una mica que Barcelona fos pionera i comencés a treballar en temes de resiliència, perquè en aquella apagada es va veure que tots els serveis urbans deixaven de treballar, que tota la ciutat es quedava paralitzada. Des d'aleshores hem anat patint diferents impactes i això ha fet que la ciutat hagi anat construint una estratègia de resiliència. Doncs bé, diguem-ne que amb aquesta idea de ciutats com Barcelona que han de treballar la resiliència i l'han treballada a nivell estratègic, es va decidir treballar la resiliència de les pimes. I el que es va intentar fer és mobilitzar el que són les xarxes, el que ells diuen, les xarxes empresarials, els governs locals, per intentar promoure entre les micro i les pimes la prevenció, la creació de plans de continuïtat de negoci, d'exercicis de crisi, que ara us explicaré. Aleshores, el projecte va començar es va fer un estudi que ara us presentaré una mica les conclusions. Es va fer un primer estudi entre les pimes de Barcelona per veure el grau de preparació. Es va veure quina era la situació. Es van engegar el que diuen diàlegs amb els diferents stakeholders.
es va promoure la creació de plans de continuïtat de negoci entre micro, jo crec que aquí el que és interessant és entre les pimes, les més petites, des d'un forn a una carnisseria fins a pimes del sector turístic més evolucionades, i se'n va crear unes històries d'impacte. Tot això, el que va fer en aquest projecte, el que ens hem estat donant compte, i abans s'ha dit, és que hi ha tota una resiliència global de la ciutat que està molt ben treballada, però no es té en compte que tot el sector de les pimes també formen part dels serveis essencials d'una ciutat. És a dir, una ciutat necessita, després d'un desastre, com va passar a València, necessita que tots els seus comerços, les seves petites empreses, segueixin funcionant. Per tant, treballar tot el que és la continuïtat de negoci, tot el que és els exercicis de crisi i estar preparats, no només pot ajudar com a empresa, com a pime, et pot ajudar a tu per fer una continuïtat en el negoci, com veieu abans, sinó que també ajuda la ciutat. La ciutat és la primera interessada en que tots els seus eixos comercials, totes les empreses que donen servei a la ciutat i a d'altres empreses més grans continuïn funcionant. Aleshores, en aquest primer estudi que vam fer, d'alguna manera, el que vam veure, suposo que ja ho sabeu, les empreses més petites són les més vulnerables. Hi ha una falta de preparació entre les empreses molt gran, una falta de coneixement del que és la continuïtat de negoci. Ens passava que parlàvem de continuïtat de negoci i la gent ens deia si era quan et jubiles i el negoci ha de continuar, la continuïtat de negoci. Després també vam trobar que hi havia les activitats que hi havia per promoure la resiliència estaven bastant disseminades des de l'administració pública, no hi havia una finestreta única on una empresa que vulgui començar a invertir en resiliència ho pugui fer. Per tant, hi havia aquest dèficit de recursos i el que es va fer és proposar a l'administració pública una governança de la reducció de desastres. En aquest sentit, s'està treballant amb l'Ajuntament de Barcelona per incorporar les pimes. Veiem aquí el pla d'emergència o de resiliència de l'Ajuntament. Estem treballant perquè en aquest pla es tingui en compte també el sector de les pimes o, per exemple, el sector turístic o el sector comercial. Poden ser uns actors que poden ajudar la ciutat a recuperar-se i potser són actors que necessiten certes activitats de l'Ajuntament i que els tingui en compte. Llavors s'està treballant en incorporar-los en el que és la gestió de l'emergència o la gestió de resiliència de l'Ajuntament. També es va veure aquesta necessitat deien que la formació, que es deia abans que la formació era difícil, però és necessària. Llavors, un tema de formar les pimes, d'ensenyar-los les coses bàsiques de resiliència, què és un risc, què és un perill, vosaltres, aquí en aquest congrés hi ha un coneixement tècnic molt aprofundit, però penseu que les pimes, hi ha moltes pimes que és que no saben ni el que és un risc, ni el risc que pateixen. I després també vam veure, i això potser és més interessant també, o us pot interessar més a professionals tecnològics, és que en aquest moment hi ha eines tecnològiques per les grans empreses, per l'Ajuntament, les grans plataformes, però no hi ha eines per pimes. No hi ha eines que siguin senzilles, que ajudin a una pime a gestionar una emergència, a tenir una alerta, a saber què fer, i que siguin molt senzilletes. Les plataformes que hem trobat són plataformes que les coneixeu molt bé, que són, que incorporen IA, que són molt complexes i necessiten d'un gestor de riscos, d'algú molt tècnic que les coneixi. Llavors, un altre tema que l'estudi proposa és desenvolupar un sector que diem del Tech for Resilience, on puguem desenvolupar eines específiques per pimes. Això és una mica coses que hem començat a fer. Aquí veieu una mica els actors d'aquest projecte, és a dir, la idea de les Nacions Unides és treballar amb el teixit associatiu local. Arise és una xarxa global de sector privat que treballa per
per la promoció del que es diu el risc de reducció de desastres, la Disaster Risk Reduction. Aquí a Europa no hi ha ARAIs, això és una cosa que es fa molt als països més d'Amèrica i Sud-amèrica, però també hem participat en el projecte i després vam estar en el projecte amb l'Ajuntament de Barcelona, amb Barcelona Comerç, també vam estar amb AGERS, o AGERS, que és l'Associació de Gestors de Riscos espanyola, i vam estar treballant en diferents tallers. Per exemple, un taller que vam fer, no sé si és aquest projecte que és una mica gafe, però vam fer un taller, que alguns de vosaltres veu estar convidats, que és, vam treballar les interdependències, això amb gent del sector comercial, petita pime, i vam fer un petit taller, això va ser març, on els vam dir, bueno, anem a estudiar quin és la interdependència, perquè entenguin una mica el que es diu els efectes cascades, si s'us cau el servei d'electricitat, què passarà a la ciutat i què passarà amb vosaltres. Això ho vam fer al març, al cap d'un mes va haver-hi el blackout. Aleshores, en aquest taller, que era bastant pedagògic, podeu veure amb unes fitxes i una mica amb un joc, etc., doncs, per exemple, va sortir que la ràdio era un tema crític. Això ho van dir els mateixos comerciants, van dir nosaltres tenim unes ràdios locals, que són unes ràdios locals, però que potser en cas d'emergència podrien servir per ajudar. És a dir, van anar sortint coses i l'anècdota és que tot això va sortir, potser no li vam donar difusió i un mes després tothom ens trucava i ens deia escolta, allò que vam dir en el workshop que vam fer, doncs està passant. Després vam treballar també formacions amb diferents associacions i una de les formacions que fem, que també crec que és important, són els exercicis de crisi, que això és un tema, es deia abans, la formació, a vegades la formació t'ajuda a entendre els conceptes, però quan tu fas un exercici de crisi, tots sabeu que és allà on poses a prova el teu pla de continuïtat de negoci, el teu pla de resiliència. Bé, nosaltres vam fer formacions molt bàsiques per aquest sector, amb la Cambra de Comerç també, per cert, és un dels partners del projecte, i, per exemple, els vam fer un pla de continuïtat de negoci que havia de ser molt bàsic, perquè, clar, és que parlàvem amb gent que és que quan els deies analitzar els processos, ens deien, els processos, què vols dir, no? Doncs, bueno, el projecte té, això serà, diguem-ne, està fet i posat a disposició per tothom, és obert, i tenim dos models, un que és el bàsic i un que és l'avançat, i en el projecte el que vam fer una formació i va haver-hi, quasi vam arribar a la trentena de pimes que van fer el seu borrador del pla de continuïtat de negoci utilitzant una mica els bàsics d'un pla de continuïtat de negoci. Després, acompanyant això, el que estem treballant són amb diferents guies, és a dir, una guia molt senzilla, vostè vol fer un pla de continuïtat de negoci del sector, ens estem centrant en sector turisme i comerç, doncs aquí té una guia, vol fer un exercici de crisi, aquí té una guia, i una altra guia que estem treballant amb AGERS, que és molt important, que és un altre tema d'aquest projecte, és el tema de les assegurances. El que estem intentant és, que abans ho comentàvem, que és molt difícil, que en el sector ja fa temps que ho parleu, és jo m'he fet un pla de continuïtat de negoci, he fet un exercici, doncs vaig a parlar amb la meva asseguradora i vaig a dir-li, escolti, estic disminuint el risc, anem a parlar de la meva prima, no? S'està intentant, des de les Nacions Unides, treballar amb el sector assegurador perquè es creïn, d'alguna manera, nous models de negoci o nous serveis d'assegurances, noves solucions de transferència de riscos que puguin ajudar les pimes i, per què no, a les grans. Aquí també, potser alguns heu sentit a parlar de les assegurances paramètriques, que tenen en compte simplement l'assegurança s'activa per una sèrie d'indicadors que, a més, moltes vegades venen d'anàlisis tècnics utilitzant tecnologia. És a dir, un element important d'aquí és treballar tot el tema de les assegurances. Aquí també dir que a les Nacions Unides, per exemple, li va agradar molt, ells que tenen una visió global, el sistema que tenim d'aquí del Consorci de Compensació de Seguros, que és un sistema únic al món, és un sistema que altres països estan copiant, que tu puguis, que si hi ha un desastre com a València i tens una assegurança, doncs hi hagi l'Estat que et cobreix. Això no tothom ho té, als Estats Units segur que hi ha llocs on, de fet, hi ha gent que no es pot assegurar, i hi ha ciutats que són inassegurables.
És a dir, aquest projecte intenta una mica treballar aquests aspectes. Un aspecte important és aquest dels exercicis de crisi. Aquí també torno al tema del projecte GAFE o del projecte Curiós, que és que sabeu que vam tenir l'alerta la setmana passada, de la DANA, ens va anar alerta torrencial. De fet, els de les Nacions Unides estaven aquí i teníem una sessió a l'Smart City i es van quedar una mica parats, perquè van trucar i em van dir, escolta, que demà hi ha lluvias torrenciales, no podrem fer, l'Smart City s'anul·larà, això serà, i els vaig haver d'explicar una mica, no, mira, és que la situació que tenim actualment aquí, tothom estem molt sensibles i per tant ens preparem. Bueno, doncs, un dels altres tallers que vam fer el projecte vam fer un exercici de crisi amb tot el sector turístic de què passaria en cas que hi hagués una dana i una pedregada a Barcelona, que és un altre tema. Una pedregada, sabeu que s'estan detectant pedregades, però com pilotes de tennis que cauen i que són, que destrossen qualsevol cosa. Aleshores vam treballar amb una simulació, aquí no sé si podré entrar, no sé, un segon. No sé si puc obrir internet aquí o serà complicat. Aviam, un segon. Llavors vam treballar... Em sembla que no puc. Això és el directo. Veieu aquí, això d'aquí és un telenotícies simulat amb una IA. De fet, està... Sí? Li puc donar baix? No se m'obre. Ah, sí. Ara se m'obre, però amb un altre... Se m'obre aquí. No sé si es pot veure aquí. Aquí està sortint, és un telenotícies simulat, on això és una presentadora simulada, veieu a dalt que posa simulació exercici. Ha provocat aiguats sobtats i una pedregada excepcional. Les autoritats demanen confinament preventiu en espais segurs. Els aiguats han inundat punts baixos com l'entorn de plaça Cerdà i vies d'accés. Hi ha afectacions viàries i vessals profuns al front marítim. És intel·ligència artificial. I no veieu les imatges, però és... A aquesta hora, un blackout ha deixat la zona de la Fira i barris amb alta densitat d'hotels, Eixample i Ciutat Vella sense subministrament elèctric. En setmana de congrés, amb hotels pràcticament plens, els establiments activen plans de continuïtat. Ens informen que els serveis d'emergència estan saturats. El 112 no funciona i la pedregada està malmetent electricitat, aigua i telecomunicacions a la ciutat. Interrumpimos la emisión, Protección Civil. És a dir, vam preparar l'exercici i ja ho sabeu, ens va fer un telenotícies. Quan tu fas un exercici de crisi fas el que es diu la bombolla aquesta de coherència, que és que poses a la gent, les poses en situació. Llavors el que vam fer és, vam donar diverses situacions. Una primera situació on el que va passar una mica aquesta setmana, això ho vam fer abans que passés, els vam dir, mireu, hi ha aquesta notícia que diu que ve una dana des de Girona, han tancat l'aeroport. Llavors, poseu-vos en grups, van treballar i després vam fer la segona situació on hi ha una dana empedregada, o sigui, empedregada i amb una apagada al mateix temps. Aleshores, perdoneu, és a dir, aquí vam treballar, el projecte també va treballar el que són els exercicis de crisi. Per tant, una mica, la conclusió és una mica dir, en les ciutats teniu els serveis d'emergència i els serveis de ciberseguretat i les grans corporacions on són molt importants, però després hi ha tot un teixit de pimes que funcionin també ajuda tant a les grans, tant en una gran empresa que té tots els seus proveïdors, que necessita que tinguin ella també plans de continuïtat de negoci, com un ajuntament que necessita que... Tots vau veure la dana quan obria una farmàcia i tothom es posava a aplaudir perquè obria la farmàcia, obria el supermercat. Per tant, les pimes com a servei essencial de la ciutat. I aquí vam treballar amb històries d'impacte. Aquest és el Pròsper Puig, que és un carnisser molt conegut de Sant Andreu, i vam estar treballant amb ell. Hi ha un vídeo que trobareu a internet on expliquem com ell va fer un pla de continuïtat de negoci. Aquí teniu la fleca Balmes. Cada un d'ells ens explicaven coses que els havien passat. La fleca Balmes, que el dia de l'apagada no podien cobrar, però havien guardat una registradora antiga. Després també un hotel, això és un hostal petit
a l'Eixample, on deia, bueno, jo tenia les claus guardades de les habitacions, perquè tinc un hostal petit, i el dia de l'apagada vaig treure les claus perquè anava tot amb targeta i no podia entrar la gent. Llavors vam treballar aquest tipus, diguem-ne, aquest tipus de PIME, que és la PIME petita, però també en les formacions ens van venir hotels, cadenes d'hotels, que també estaven molt interessats en que aquestes PIMEs, que són els seus, a vegades poden ser o partners o poden ser proveïdors, també funcionin. Aleshores, hi ha una sèrie de vídeos que trobareu a internet, no torno a fer perquè ja veig que no es veu, però hi ha uns vídeos que està fent la UNDRR on surt Barcelona com un exemple de resiliència i de resiliència de les pimes. Vam fer ara a l'Smart City una trobada, aquesta trobada que, de fet, havien de venir 100 persones i, clar, ens tocava a les 9 del matí, havien enviat l'alarma, doncs vam ser poquets, però va ser interessant, la gent que hi vam ser. I una de les coses que estem treballant és, ho estem treballant encara, això tampoc és oficial, és crear una espècie d'una SME Resilience Alliance, una aliança global per la resiliència de les pimes, inspirat potser a Misaka un Barcelona Chapter, i que una mica sigui un entorn on es pugui treballar enfocats en aquest sector de les pimes. I us convido a, si us hi voleu sumar, si Isaka s'hi vol sumar, si esteu interessats. Això és una iniciativa de Nacions Unides, per tant, és oberta a tothom, i el que vol les Nacions Unides és que les ciutats i les pimes siguin totes resilients. Moltes gràcies.